Benvinguts i benvingudes a un nou episodi del podcast d'Estiu PF. El gener ja acostuma a ser per si sol un mes que fa pujada i que costa d'entomar. Però això d'aquest any està sent bastant espectacular. Amb prou feines vam tenir temps de pair el raïm, que ens vam despertar amb la notícia de l'atac nord-americà a Veneçuela i el segrest exprés del seu president, Nicolás Maduro. A aquestes alçades ja no hauria de sorprendre a ningú les ingerències dels Estats Units en tot allò que afecta el continent americà. Però el que sí que xoca més són les formes en què han decidit actuar aquesta vegada. Per trobar un episodi similar ens hem de remuntar precisament a un altre 3 de gener, en aquest cas de 1990, que va ser el moment en què les tropes dels Estats Units van abandonar el Panamà després de desmantellar-ne l'exèrcit i capturar el president del país, Manuel Noriega, acusat de tràfic de drogues. Potser a algú li sonarà d'alguna cosa aquesta història. Més de 30 anys després i amb un canvi de mil·lenni pel mig, la Casa Blanca ha decidit que ja n'hi havia prou de diplomàcia i de soft power i que era l'hora de tornar a donar un cop sobre la taula per recordar a tothom qui mana a l'altra banda de l'Atlàntic. Trump ha tret la pols a la doctrina Monroe i no escatimaran muntatges fets amb intel·ligència artificial per fer entendre que el domini americà a l'hemisferi occidental no s'ha de tornar a qüestionar mai més. I per si tot això no fos prou, aquests darrers dies també ha decidit escalfar un dels punts més freds del planeta i posar nerviosa mitja Europa. Partint de la idea errònia que tot té un preu, ha llançat més d'un globus sonda per temptejar l'opció de comprar l'illa més gran del món. De la nit al dia, Groenlàndia s'ha convertit en un tema de vida o mort per la seguretat nacional dels Estats Units i Trump no ha adoptat ni un moment en ridiculitzar i menystenir la capacitat de gestió del territori tant dels groenlandesos com de Dinamarca, deixant clar que si no hi pot posar cullerada de manera amistosa, no tindrà cap problema en fer-ho per la força. Què hi ha darrere d'aquest canvi de rumb en la política exterior dels Estats Units? Estem davant d'un nou imperialisme? I en aquest nou escenari que s'obre, en quina posició queda Europa? Ens és igual si sou doers, makers o bluers. Si vosaltres també us mireu al món amb el filtre Estiu PF i voleu deixar d'anar més perduts que un pingüí a Groenlàndia, això d'avui us interessa. Comencem. Arrenquem l'entrevista amb la vista posada a l'Amèrica Llatina per mirar de treure l'entrellat de tot el que ha passat en aquest accidentat inici d'any. Ens acompanyen dues persones que coneixen bé la zona i que precisament per això aquestes últimes setmanes han anat més de bòlit que de costum. Per una banda tenim a l'Anna Ayuso. Hola, Anna. Hola. Benvinguda i gràcies per ser aquí. L'Anna és doctora en Dret Internacional Públic i investigadora sènior per l'Amèrica Llatina del CIDOB. També és professora associada de l'IBEI i les seves línies d'investigació s'han centrat en la cooperació internacional i el multilateralisme. D'altra banda, també tenim a Salvador Martí, connectat online, gràcies a la Renfe. En Salvador és catedràtic de Ciència Política a la Universitat de Girona i també és investigador associat del CIDOB i de l'Institut d'Iberoamèrica de la Universitat de Salamanca. I en el cas del Salvador, ell ha orientat la seva recerca en els processos de democratització i acció col·lectiva a l'Amèrica Llatina. Moltes gràcies a tots dos per ser avui aquí amb nosaltres. Comencem una mica pel principi. Per què Veneçuela? Per què l'atac a Veneçuela i per què precisament en aquest moment els Estats Units han decidit que era l'hora d'actuar? No sé si, Anna, tu mateixa. Bé, com sabem, Veneçuela està a l'agenda dels Estats Units des de fa molt de temps, vull dir que ja tenen sancions des de l'època d'Obama i el primer mandat del Trump va intentar ja derrocar-lo a través de l'operació Guaidó, que no va funcionar. Per tant, era una cosa pendenta. Per què ara? Doncs perquè, com has dit, Amèrica Llatina, dintre d'aquesta nova estratègia de seguretat dels Estats Units, s'ha convertit en una prioritat, s'ha convertit en una àrea de seguretat dels Estats Units. En aquest sentit, sota la seva hegemonia, on els Estats Units actuaran allà i on i com sigui per defensar els seus interessos. I en Veneçuela era part d'aquests interessos i també d'aquesta manera llença un missatge a la resta del continent dient aquí qui mana som nosaltres. No sé si vols afegir alguna cosa, Salvador. No, només afegiria que això s'ha produït en aquest moment perquè també és el període en què Donald Trump i la seva administració està intentant demostrar que és qui mana en la seva àrea d'influència i per això ho fa en el primer any
del seu mandat, no espera el darrer. Això una miqueta és la voluntat de marcar, no? De marcar territori i de dir qui són els que estan executant les polítiques. De fet, ja l'administració Trump havia intervingut en altres àmbits. Havia anunciat el cas de Panamà al moment de prendre possessió, de que li interessava el tema del canal, però també a les eleccions d'Argentina, a les hondurenyes. Per tant, jo tinc la sensació que forma part d'un calendari que no és gens atzarós, més enllà que ja portaven des del mes d'agost preparant la intervenció i amb un desplegament militar a tot el Carib. Per tant, algun dia havia de caure, no sabien quin dia, i ha resultat que és aquest. Preparant l'entrevista em vaig topar amb una entrevista que t'havien fet, crec que era el Diari de Barcelona, en què a finals d'any passat, això, com una mica el titular era estem gairebé esperant el dia en què els Estats Units bombardegin Venezuela. Tan clar es veia venir que això acabaria passant? Sí, el desplegament era tan immens, no? Era el major desplegament militar que s'ha fet a la regió, era aquest, no? Amb el portaavions més gran, amb vaixells, fragates, de tot. Era impossible com justificar aquest desplegament sense que passés alguna cosa, no? Tots sabíem que alguna cosa passaria. Jo personalment pensava que serien bombardejos selectius a algunes bases, en llocs estratègics, però realment no m'imaginava que entrarien i segrestarien al Maduro amb aquesta relativa facilitat, no? Jo crec que això sí que ens va sorprendre, que s'arribés al cor del règim i extreure, però això, clar, és un missatge molt important per la resta de països de la regió, de la capacitat que té d'actuar si volen, no? Això, una altra de les característiques de l'atac, precisament ho dèiem ara, és que tot va passar molt, molt ràpid. Salvador, no sé, una mica, des d'aquí, com a mínim, una mica el que xocava és això, la idea aquesta de dir, ostres, com és possible que una operació militar d'aquesta envergadura s'hagi pogut fer amb tanta rapidesa i tanta precisió? La resposta passa per dir que és una intervenció que ha estat molt estudiada. D'una banda, fins i tot havien fet una rèplica de quina era la instal·lació on dormia Maduro, i això ho havien fet a Fort Bragg. Per tant, d'una banda està molt feta, molt estudiada, molt premeditada, molt assajada, i de l'altra és que probablement hi havia prèviament moltíssimes negociacions amb el règim de Maduro. No només amb Maduro, sinó també amb altres alts càrrecs. Llavors, jo tinc la sensació que als Estats Units, Washington, controlava bastant bé i tenia també informació de primera mà de com operava el règim. De totes maneres, només dir, ha estat una operació quirúrgica, però han mort 100 persones. És a dir, això també és una cosa que ho hem de dir. Sembla com si fos que han tret 3 persones i 32 de la seva escorta, que eren els 32 cubans. També a l'hora de bombardejar, han bombardejat edificis, oficines. Per tant, 100 morts i ferits no ho sabem, però n'hi ha d'haver-hi molts. D'això no se'n parla, però també és cert que quan parlem de política quan parlem de temes bèl·lics, sempre hi ha moltes més morts de les que creguem. Com és que aquest atac gairebé no ha obtingut resposta? Ni interior, entenc que era més complicada, ni fins i tot exterior. Hi ha hagut molta sorpresa, però no és que hi hagi hagut gaire gent que hagi condemnat gaire... Sí que és veritat que ha sorprès que és veritat, sí que hi ha hagut països que s'han queixat, diguem-ne, i els aliats de Maduro, de Venezuela, com Rússia, com Xina i com Iran, i fins i tot Turquia, sí que s'han queixat, han dit que era il·legal, també països de la regió, però no tots. I això té a veure també perquè la gent no es vol enfrontar a Trump. Tots estan negociant bilateralment amb Trump i no volen incorporar més conflictes en aquesta relació. Per tant, jo penso que en aquest sentit ha aconseguit, jo crec que també hi havia una mica de factor sorpresa, de que realment es produís això, però la capacitat de reacció davant d'aquestes accions és molt feble, i sobretot posa
en qüestionament tot el sistema de seguretat col·lectiva i les pròpies Nacions Unides que han quedat, diguem-ne, ja sabíem que no funcionaven, però en aquest cas ha posat de manifest que fins i tot els principis fonamentals de Nacions Unides no han estat respectats. No sé si voldries afegir alguna cosa, Salvador. Només una. Continuo coincidint, totalment amb l'Anna, només complemento una cosa. Jo crec que a nivell internacional, des de diversos foros sí s'ha posat, és a dir, una miqueta alguns presidents i a nivell institucional i multilateral se n'ha fet ressò, però aquells governs aliats a Maduro han preferit callar i passar per sota del radar a aixecar la veu perquè podien, diguem-ne, pensaven que si es feien notar serien els següents. El cas és Nicaragua, per exemple. A Nicaragua han callat perquè el que volen és passar al màxim de desapercebuts. I llavors també una altra qüestió. Hi ha hagut una mica de mobilització al carrer amb altres països, però a l'hora de la veritat és que és bastant indefensable, fins i tot per l'esquerra social, és a dir, l'esquerra social el que pot fer és denunciar l'imperialisme i la manera en què s'ha fet, però també costa una mica defensar el règim de Maduro. M'explico. Llavors, per dir-ho així, l'esquerra internacional i els moviments socials els ha agafat tot això com una miqueta amb moltes contradiccions, no? De dir, acusar els Estats Units no vol dir defensar aquest règim, sí que hi ha hagut gent que ho ha fet, però ha quedat tot una miqueta en pausa, no? I tothom està més aviat pendent de què succeirà. La primera justificació de l'atac, almenys la intenció que Trump va vendre d'entrada era la lluita contra el narcotràfic, però hores després ja va deixar clar l'interès que tenia pel petroli veneçolà i també va aprofitar per parlar de transició. No sé si als Estats Units els interessa realment que hi hagi un canvi de règim. Quan parla de transició, a què s'estàs referint? Bueno, quan ho explica el Marco Rubio, que és el secretari d'Estat, no? Ell diu que en realitat això de la transició queda per més endavant. No? Ara el que els interessa és l'estabilització. Per què? Perquè el que volen és que el país no col·lapsi, no? I poder fer negocis, no? Amb l'actual govern que està, d'alguna manera, diu, sota la voluntat del govern dels Estats Units directament. Trump diu que és el president. Ha sortit amb els seus, amb les xarxes posant-se com a president. De fet, ahir el Marco Rubio va fer una compareixença al Senat en la qual explicava com funcionaria això. I és que tots els diners del petroli que confiscarà als Estats Units es posaran en un compte que està sota el control del Departament del Tresor dels Estats Units i que només els donaran els diners al govern per fer allò que ells els diguin que han de fer. I que això, entre altres coses, vol dir que els hi compraran, diguem-ne, tots els medicaments, la reconstrucció, que a més pagaran a empreses nord-americanes que seran les encarregades de fer-ho. Vull dir, està claríssim que aquest és l'esquema. Primer estabilització, després recuperació, fent negoci, i després, si de cas, ja veurem si ve la transició. No sé si vols afegir alguna cosa, Salvador. Sí, jo l'únic que afegiria és que la transició, en cas que n'hi hagi, dependrà sobretot de la capacitat que tingui l'oposició veneçolana per poder fer una espècie de bloc unitari, conjunt i d'apretar, no? D'apretar el règim. Tinc la sensació que el règim ara està en un període on està mirant la capacitat que té per operar, la capacitat que té per mantenir l'ordre, la capacitat que té per mantenir la seva autoritat i el control dins el territori. Si ells veuen que això és efectiu i van tirant milles, continuaran. Si veuen que no ho poden fer i que l'única manera de fer-ho és intentant generar inclusió de nous actors, generar més pluralitat, però ara sí que tinc la sensació que el full de ruta és molt més operatiu de funcionalitat del sistema que no pas de la voluntat d'inclusió i de transformació. Això, per dir-ho d'alguna manera, és com entre l'any 75 i el 77 de l'estat espanyol, mor Franco i la intenció és a veure si poden continuar un règim sense gaire obertura. Però el fet de la mobilització ciutadana i la pressió va fer que es anessin obrint canals, no? I ara estan una mica així. El que passa és que, clar, evidentment, en un entorn on tenen una tradició molt important de repressió, tenen molts
a presos polítics i molta gent fora del país. Per tant, estem en un espai molt incert. No serà ràpid, però dependrà una mica de la capacitat que tingui l'oposició per mobilitzar-se i per pressionar. En parlàvem una mica a l'inici de l'episodi, dèiem això, que els Estats Units porten dècades d'ingerències a l'Amèrica Llatina, però diguem que la tònica general, almenys dels últims anys, era mostrar un perfil més aviat baix. Ho deies tu, Salvador, des de l'arribada de Trump a la Casa Blanca, això ha canviat, especialment en aquest segon mandat. Aquest canvi d'estratègia, què es deu? Com és que ara prefereixen anar, diguem, amb la cara destapada? Doncs, a veure, té a veure també amb la situació que es troba als Estats Units amb el món, també, no? El qüestionament de la seva hegemonia, no? Una mica la debilitament del seu poder internacional enfront d'altres sectors i sobretot la Xina, no? Té un component geopolític de mostrar aquesta és la meva esfera d'influència, aquí sóc jo qui mano, no? I per tant té aquest missatge, no? que és recuperar, fer Amèrica great again, no? Vull dir, recuperar aquesta hegemonia almenys sobre el continent i utilitzar des d'aquí també per negociar, per també imposar, diguem-ne, la seva manera de fer, no? En el context global, no? Perquè veiem que aquest posicionament també l'està repetint a altres llocs com a l'Orient Mitjà, no? Doncs també està afirmant, diguem-ne, la seva hegemonia i per tant, és un missatge cap al món i sobretot cap a aquells que posen en qüestionament la seva hegemonia. Totalment, bueno, sempre ho dic, començo dient que estic d'acord amb el que exposa, només dir també que hi ha un tema que és transcendental, és a dir, l'agenda de Trump és molt diferent a l'agenda d'altres presidents republicans i, evidentment, dels demòcrates. És una agenda molt més agressiva i és una agenda sense complexos, on el que cerca, sobretot, és que els Estats Units tingui més presència i que intervingui a tot l'hemisferi, des de dalt, des de diguem-ne, des de l'Àrtic fins al Pol Sud, i des de Terra Fuego fins a dalt de Canadà, fins a, diguem-ne, Groenlàndia fins a Terra Fuego, d'una banda, i de l'altra, també que són els interessos dels Estats Units i són els interessos de les empreses nord-americanes. Per tant, hi ha una doble lògica, una lògica totalment de control geopolític, una altra lògica de la màxima obtenció de recursos i expoli. També hem de dir que Trump, com s'ha vist, el que li interessa és el domini, no li interessa la democràcia, no li interessen els valors. L'administració anterior, Biden, van arribar al poder persones que difícilment hi haguessin arribat. Entre altres, ara era un Guatemala, on era un president demòcrata, de caire socialdemòcrata, i que ha volgut intentar civilitzar, diguem-ne, i democratitzar la institucionalitat a Guatemala, va tenir molts problemes per arribar al poder i només ho va fer-ho gràcies a que Biden i el Departament d'Estats el va recolzar. Tot això ha desaparegut. És a dir, a partir d'ara, la intervenció dels Estats Units tindrà les lògiques que hem dit i serà fins i tot per nosaltres una miqueta inversemblant, perquè si fins fa molts anys el discurs es basava en valors, no? Encara que sabíssim que darrere hi havia interessos, ara ja és descarnadament clar. Els importa honrar els valors, la democràcia, la institucionalitat dels drets humans, els interessa el domini i el negoci, no? Llavors, per nosaltres ens xoca, perquè és una tornada, jo vaig dir-ho com un salt mortal al segle XIX. És una tornada a unes lògiques de domini que tenen a veure no només a la doctrina Monroe, sobretot a les posteriors, els corolaris posteriors. Això precisament és el que cap on volia anar. Entenc que tota aquesta lògica és la que aplica al fet que Trump hagi decidit recuperar una mica la idea aquesta de la doctrina Monroe i sobretot del corolari Roosevelt per tornar a dir, o sigui, no és que no ho estiguessin aplicant abans, entenc, no? Però han tornat a dir, no, escolta, que això ja ho teníem i ja ens anava bé. No sé si hi ha algun altre motiu pel qual hagin decidit
tornar-ho a posar sobre la taula? Bueno, és que ha estat allà sempre, diguem-ne. L'excepció va ser quan el segon mandat d'Obama, quan el John Kerry va dir que s'havia mort la doctrina Monroe, va ser l'únic que va dir, però no s'ho van creure massa, i vull dir que en general la tònica era... L'excepció va ser, diguem-ne, quan no la va aplicar als Estats Units i no el contrari, no? Per tant, el que passa és, com explicava el Salvador, és que ara és molt descarnat, sense complexes, no? I qüestionant tot el sistema internacional, no? Perquè el mateix Trump ho va dir, que el dret internacional només li interessava si li servia als seus interessos i si no, no li interessava. Aleshores, el que veiem és una destrucció una mica del sistema, de l'ordre, o un ordre no del tot ordre desordenat, no? Però que és que ara ja és un desordre total, no? I no tenim un ordre de recanvi, no? Aquest és el problema, no? Ja sabíem que no funcionava el sistema de seguretat col·lectiu, ja sabíem que el Consell de Seguretat no funcionava perquè no té eines i perquè hi ha el dret de vet, però ara tenim la constatació de que realment és totalment fallit. Com ho farem? No? I aquest és el problema, i una mica és el que posava sobre la taula el primer ministre de Canadà, no? A Davos. No? Hem de refer tot el mapa mental de la política internacional i de quins són els nostres aliats i qui no ho són. No? I que tradicionalment Canadà era un aliat i tenia com un aliat fonamental, no? Als Estats Units, doncs ara s'ha de qüestionar perquè és un aliat que l'amenaça. No? Doncs crec que això posa en qüestió tots els principis realment del dret internacional i de l'ordre internacional. Entenc que ara mateix mecanismes internacionals capaços de parar els peus a Trump n'hi ha pocs, o els que hi ha, com deies ara, Anna, no acaben de funcionar. L'estratègia aquesta tan bel·ligerant de Trump és gaire sostenible en el temps? No solament no és sostenible, sinó que a més és inconsistent, perquè fa unes coses, fa d'altres, quan intervé en un lloc després descarrila. No? Jo crec que realment el Trump no pensa en el mitjà i llarg termini, pensa en el curt termini. Ara bé, jo penso que els Estats Units sí que tindran que començar, no? a repensar com fan per reconstruir les aliances, perquè al cap i a la fi, per molt hegemònic que siguis, necessites tenir aliats confiables. Ara, en aquests moments el que veiem és una situació de descontrol. A partir d'aquí, jo crec que a partir d'aquest any començarem a veure reaccions tant a dintre dels Estats Units com a fora, com hem vist ara amb Canadà, i s'estan repensant les aliances. La Unió Europea, per exemple, també estarà intentant buscar aliances amb la Índia, l'altre dia també l'acord de Mercosur, que encara està en perill. Vull dir que crec que les reaccions vindran i que els Estats Units tindrà d'alguna manera que readaptar-se, i de fet Trump ja està reculant en moltes coses que inicialment va fer i després ha tingut que desmentir, no? o matitzar. I per acabar, Salvador, veient el que ha passat a Venezuela, com de preocupats han d'estar els altres països de l'Amèrica Llatina? No sé si hi ha països que tenen més motius que d'altres per estar més preocupats. No sé si el següent pot ser Colòmbia, Mèxic, Cuba. Com ho tenim? Ara mateix molts països poden estar preocupats. És a dir, jo estic d'acord amb l'Anna que és una estratègia que probablement no només és inconsistent, és difícil de mantenir i pot generar a mig plaç més desgavell que ordre. Però dit això, bastants països poden patir perquè d'aquí tota l'administració Trump, tots pendents de les eleccions intermitges, que són el 14 de novembre, poden succeir moltes coses. Estem pendents del tema de Colòmbia, que hi ha eleccions, per tant, no sabem quin tipus d'ingerència hi haurà. Probablement hi hagi electoral, com ha succeït a Hondures i ha succeït a l'Argentina, però és molt probable que hi hagi intervenció a Colòmbia, d'algun tipus, encara que sigui només a través de xarxes, a través de fake news, a través d'anunciar que hi ha un candidat millor que els altres, això. També tenim pendent dos països, no? És a dir, en Mèxic sempre estan, diguem-ne, intentant forçar algun tipus d'intervenció
amb l'argument dels narcos. Sí? Fins ara, la presidenta Clàudia Sheinbaum ha tingut la capacitat de poder negociar d'una forma més o menys correcta. Veurem fins quan dura aquest tema és molt important perquè també, com veieu, dins dels Estats Units, tots els agents migratoris i el tema de frontera és un tema extremadament sensible. I llavors ens queda Cuba. Marco Rubio és d'origen cubà i m'estranya que no apareixi a l'agenda pública el tema de Cuba quan tothom sap que una part de la intervenció de Veneçuela té com a objectiu tancar els canals de subministrament de petroli a Cuba, que ja té una economia absolutament vulnerable i estan en una situació extrema, quasi podríem dir, d'emergència alimentària. Si els hi tallen l'accés al petroli, debiliten encara més la situació al país de Cuba i no sabem si en algun moment ens despertarem amb alguna intervenció d'algun tipus, no sabem quina, i això jo crec que està a l'agenda de Trump. El que no sabem és si està a l'agenda abans de les intermitges o si està a una agenda després, en el mandat de Trump. Jo crec que això és un tema que tenen al radar. No? Per tant, jo crec que hi haurà més intervencions, no hi ha dubte, no sabem una miqueta... No sabem el quan, però tot apunta... Però hi haurà més, segur. Cosa que també sospito que a molta gent de l'establishment d'Estats Units, és a dir, estic parlant tant en el cos diplomàtic com en els òrgans, d'intel·ligència, deu haver-hi debats interns i picabaralles, perquè molta gent que coneixem en el món, que ha estat vinculat en el món de política exterior nord-americana, ho veu tot també amb força estupor. Tampoc té un recolzament. El que passa és que també ha fet bastantes purgues internes en aquests espais. No? Per tant, jo crec que, com diuen, venen curves. Doncs moltes gràcies a tots dos per venir. Crec que ens ha quedat una mica més clar, si més no, què ha passat a Veneçuela i cap on poden anar els trets en els propers mesos. Gràcies. I a continuació aprofundirem en una de les claus d'aquesta intervenció militar dels Estats Units a Veneçuela, que és el petroli. La geopolítica va d'assegurar-se àrees d'influència i rutes comercials, però també i sobretot d'assegurar-se l'accés a certs recursos clau per seguir fent funcionar els engranatges del capitalisme. Entenguem-nos, no és que els recursos naturals no hagin deixat de ser importants. La colonització d'Amèrica, l'espoli d'Àfrica i bona part dels conflictes a l'Orient Mitjà no s'entenen sense la lluita pel control dels recursos. Però el canvi climàtic i la creixent alarma per gestionar els cada cop més escassos recursos dels que disposem han fet que aquests tornin a estar al centre del debat. I Veneçuela, com ho veiem ara, n'és l'exemple paradigmàtic. Per entendre de quina manera s'està configurant la lluita pel control d'aquestes matèries tan valuoses, tenim amb nosaltres en Martín Flascam. Benvingut, Martín. Gràcies per convidar-me. En Martín és professor lector Ramon y Cajal a l'IBEI, l'Institut Barcelona d'Estudis Internacionals. És doctor en Relacions Internacionals i Integració Europea i ha focalitzat la seva recerca en la política exterior de la Unió Europea i per això el tenim aquí, en entendre el paper que juguen els recursos naturals en la configuració geopolítica i la transició energètica cap a les energies renovables. Comencem una mica per això, pel que veiem per Veneçuela. Els Estats Units, si no m'equivoco, són els majors productors de petroli a nivell mundial i l'any passat em sembla que van batre el rècord d'extracció. Petroli no ens en falta, en principi. Com és, doncs, que tenien tant d'interès pel petroli veneçolà? Bueno, per una banda tampoc les reserves dels Estats Units són infinites, no? I a més és un productor, o la extracció és cada vegada més cara, no? Doncs que, per altra banda, la Veneçuela és el país amb les reserves de petroli més grans del món i també les característiques del petroli Veneçuela van molt bé amb la refinació dels Estats Units. Doncs és un poc la connexió, no?
També és cert per un president dels Estats Units sempre està molt bé tenir preus més baixos de petroli per la popularitat, ja és que és un país que utilitza molta energia, que també és un factor, però també vol apuntar que no crec que petroli va ser l'únic motiu per aquesta intervenció. L'Anna i el Salvador ja han donat molts altres motius i també aquesta dimensió de petroli és una mica més complicada perquè és un país on falta molta infraestructura, no han invertit molt en la infraestructura veneçuela i per pujar la producció falta inversions i moltes empreses americanes ja han dit que no estan molt interessades en invertir en aquest país. Per un costat perquè estem ara mateix en un mercat de comprador amb preus molt baixos, per altra banda perquè és un país no tan estable, amb molta inseguretat i no inverteixes milers de milions de dòlars en un país amb una falta d'estabilitat. Encara hi ha aquesta memòria d'Iraq, amb la guerra d'Iraq, i tampoc al final va ser una inversió molt interessant. No gaire rentable, no els hi va sortir gaire bé. Sí. La intervenció a Veneçuela i també el que han estat passant aquestes últimes setmanes a Groenlàndia formen part d'una mateixa agenda política dels Estats Units? Què és el que busquen amb tots aquests moviments? Sí, crec que es part d'una estratègia més àmplia, esta idea d'una hegemonia en la zona occidental, però també és part d'una estratègia per aconseguir accés a recursos naturals. Petroli és un element de Veneçuela, a Groenlàndia pot ser les terres rares i altres minerals, també hi ha reserves de petroli i gas a aquest país. I sobretot el cas de Groenlàndia és una part també per frenar una mica a Xina, aquesta zona, que fins ara no han fet res, també cal apuntar això, per aquest port als Estats Units, que Xina podria aconseguir més accés als minerals raros i als altres recursos naturals a Groenlàndia, i per això també els Estats Units vol marcar territori en aquesta zona. Sí. Sentim a parlar des de fa un temps, però què són exactament això de les terres rares i per què són tan importants, per què és tan rellevant tenir-ne el control? Sí, és una sèrie de 17 minerals essencials que es utilitzen per moltes tecnologies clau avui, per energia renovable, per turbines, bateries, cotxes elèctrics, però també per moltes armes molta tecnologia d'armes. I el que passa és que ara mateix Xina controla quasi tota la producció i també els altres passos de la cadena de subministre de terres rares. Que també és important dir això, terres rares en molts llocs del món. I de fet, fa 30 anys, els Estats Units va produir la mateixa quantitat com a Xina. Però com la producció està molt per al medi ambient, molt tòxic, a aquesta època molts països, com els Estats Units, a aquests països els semblava millor delegar aquesta feina molt bruta a Xina i ara paga una mica el preu per això. Xina està utilitzant aquests minerals d'una manera molt estratègica, per un costat mantenir la producció a Xina, però també invertir a altres llocs del món, a Llatinoamèrica, i també volien obrir una mina a Groenlàndia per mantenir aquesta dominància a aquest sector. De fet, van dir fa uns anys que és més o menys com el petroli, els àrabs, les terres rares són els xinos, una manera de no controlar, però influir el món per recursos naturals. Sí. Ho deies ara, els Estats Units no són els únics que tenen la vista posada a l'Àrtic. A banda de les terres rares, què més hi busquen les altres potències? Bueno, els europeus tenen la mateixa preocupació també per les terres rares. No és només els Estats Units o Xina també. Per els recursos naturals, és important també tenir en compte que no és tan fàcil extrair els recursos naturals a Groenlàndia. És un lloc molt difícil, molt car,
perquè no es poden utilitzar estructures d'energia, per exemple, a cada mina cal construir la pròpia producció d'energia, la pròpia infraestructura, no és tan fàcil. I també a Grenlàndia hi ha molta oposició a l'extracció de recursos naturals per motius històrics. És una mica un trauma nacional perquè ja fa 20 o 30 anys una mina va causar molts problemes amb el medi ambient, amb la peixateria, aquests temes. Sí, per això no és tan fàcil aquest tema de recursos naturals. Otro tema també és el tema del transport amb vaixells, no? Les rutes per l'Àrtic, i aquesta idea que podrien obrir noves rutes per l'Àrtic, per tenir uns ports o un control per aquestes rutes. I per als americans també és important aquesta dimensió militar perquè volen integrar aquesta zona també al seu sistema de Golden Dome per detectar missiles de Rússia o de Xina amb certa antelació. La idea aquesta d'obrir noves rutes, bé siguin comercials, bé siguin amb objectius més militars, és factible? És a dir, no hauria d'avançar una mica més el canvi climàtic, que no sé si ens interessa gaire, però sí, perquè això sigui factible? Hi ha debat sobre això, sí. Es obren, sí, i cada vegada desafortunadament més mesos, però per altra banda també hi ha molts problemes pràctics, no? Falta la infraestructura, molts ports, és més car a vegades, és un lloc molt difícil de navegar, cal utilitzar vaixells especials. També no és tan interessant per totes les rutes, no? Per un costat, des de Xina a Europa sí, però des de, no sé, Tailàndia a Europa potser no. I també moltes vegades sovint les vaixells utilitzen més ports per la seva ruta. Pot ser que comencis a Xina, per París a Jeddah, a Aràbia Saudí, i després a Pireus, i després a Barcelona, no? Doncs no sempre tots els viatges de vaixells són Xina-Barcelona o Xina-Rotterdam, no? També altres parades en camí. I a tot això, on queda una mica la idea de la transició energètica? Perquè estem parlant sobretot tant el que és el petroli a Veneçuela com l'extracció d'aquestes terres rares, que com bé has dit, moltes serveixen també per avançar en infraestructura per energia renovable, però tinc una mica la sensació que estem parlant molt de recursos naturals, que algun dia s'acabaran. Com encaixa això amb la transició energètica? Fins ara només tenim hemos afegit noves fonts d'energia. No hi ha tanta transició. No? És important perquè tota aquesta energia renovable només és extra a la producció d'energia fins ara. Hi ha alguns models que esperen que a 2030 més o menys podem veure que es caure la producció o la demanda del petroli, però encara hem d'esperar una mica això. Això dit, a més ara mateix tenim un mercat de compradors, no? Això dit, crec que va seguir, perquè només hi ha factors mediambientals per energies renovables, però també motius geopolítics, no? Per reduir la dependència a petroli o a gas. Això és un argument molt important per la Unió Europea, per descompte. I també hi ha arguments econòmics, no? Que en molts casos sempre és més barat ara utilitzar energies renovables, no? I a nivell geopolític veiem diferents estratègies, no? Vem que Xina aposta més per ser un superpoder d'energia renovable, Estats Units més per un model tradicional i Europa també més per energia renovable, electricitat. No?
Molt bé, doncs jo crec que amb aquestes idees ens ha quedat una mica més clar també quins són els interessos dels Estats Units a Groenlàndia. Moltes gràcies per acompanyar-nos, Martin. Res. I d'aquesta manera arribem a l'última secció del capítol. Davant de tot aquest desgavell que hem intentat dibuixar fins ara, què fa Europa? Més enllà del ja cèlebre Deeply Concerned, un mantra més que no pas un posicionament, que es repeteix en bona part dels comunicats de la Unió quan a fora de les seves fronteres van mal dades, Europa s'ha mullat més aviat poc. Almenys així ha estat fins ara, quan la majoria de les disputes geopolítiques la tocaven només d'esquitllada. Ucraïna, però, va ser el primer avís, i ara Groenlàndia ha estat el segon. Pot ser que toqui plantar-se? Quines cartes té la Unió Europea per mirar de fer front a la imprevisible agenda política de Donald Trump? Per ajudar-nos a entendre una mica millor com s'està digerint aquest inici d'any a Brussel·les, tenim amb nosaltres a una cara coneguda per molts de vosaltres. I és que si parlem d'Europa no podíem no comptar amb en Joan Pere Plaza. Hola, Joan Pere. Hola, Xènia. En Joan Pere és doctor en ciència política i al llarg de la seva trajectòria s'ha especialitzat en el sistema polític de la Unió Europea, l'interregionalisme i la política comercial de la Unió. I, com molt sabreu, és professor d'STUPEFA, on, entre d'altres matèries, imparteix l'assignatura d'Integració Europea al GNMI. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. Al principi de l'episodi parlàvem una mica de la poca reacció que hi ha hagut a nivell internacional pel que fa a la intervenció militar dels Estats Units a Venezuela. Una mica el que en argot futbolístic diríem un jueguen, aquí no ha passat res, circulin. Era d'esperar aquesta tèbia resposta per part de la Unió Europea? Era d'esperar, no sé si era d'esperar, però és comprensible. En l'esfera internacional, la Unió Europea parla amb 28 veus. Parla la Unió Europea, però també parlen els 27 estats membres de la Unió Europea. I sí que és cert que la Unió Europea cada vegada més la veiem intentant, la Comissió Europea en nom de la Unió Europea i dels seus estats membres l'estem veient com intentant acumular aquestes veus, no? Però davant d'un fet tan excepcional com va ser la intervenció a Venezuela i anem a dir segrest o... La captura. Captura, detenció del president Maduro. Hi havia moltes veus i moltes coses a dir tant a Brussel·les com a les 27 capitals europees. On sí que hi ha hagut una mica més de corredisses és amb Groenlàndia. La resposta europea, tot i que han actuat una mica sota les sigles de l'OTAN, ha demostrat que el que s'estava posant en qüestió era molt més que l'Aliança Atlàntica. Què s'hi juga a Europa a Groenlàndia? S'hi juga moltes coses. Jo et diria que s'hi juga moltes coses tant a nivell intern com a nivell extern i totes relacionades amb la pròpia narrativa de la Unió Europea respecte al món on vivim. La Unió Europea sempre, i els seus estats membres, han fet bandera d'unes relacions internacionals, d'un escenari internacional on l'esquema multilateral es donava preferència, on el respecte a les regles, ho deien també l'Anna i el Salvador, era important i per tant aquí la reacció respecte a Groenlàndia, que és un territori que forma part d'un estat membre de la Unió i la Unió i els estats membres s'hi jugaven molt. I s'hi jugaven molt també en clau interna, el que dèiem, la narrativa aquesta, no només respecte a l'escenari internacional, sinó respecte a allò que la Unió Europea pot fer i els ciutadans europeus percebem que pot fer. Les dues coses a la vegada. Vam començar amb la guerra comercial amb Trump, ara hi hem sumat aquest any, finals de l'any passat i aquest any, les maniobres militars a Groenlàndia. No sé si podríem parlar d'una nova guerra freda entre els Estats Units i Groenlàndia. És veritat que Trump ara s'ha fet una mica més enrere amb el redoble dels aranzels. Això no sé si podríem arribar a parlar d'una nova guerra freda i no sé tampoc si la Unió Europea és prou forta per plantar cara a Trump. Guerra freda, en tot cas, no seria entre la Unió Europea i els Estats Units. En l'escenari internacional actual podríem abocar-la entre Estats Units i Xina, però tampoc ho veig.
Sí que veig això, un empobriment, una depauperació de l'esquema multilateral, de la priorització de les regles, del respecte. L'Anna ens parlava del dret internacional públic i d'una falta de confiança respecte a l'altre. Una guerra freda també en el sentit de un esquema de guerra freda en el sentit de la imprevisibilitat de la cosa. No? L'Anna també ens parlava de desordre en l'ordre, no sé, o ordre en el desordre. Aquests comportaments caòtics, aquesta incertesa, això sí que ens forma part, ens pot fer pensar en aquest moment de guerra freda, però en tot cas en la guerra freda sí que hi havia com un món molt polaritzat, un molt esquematitzat, o d'una banda de la línia o de l'altra banda de la línia. Sí que hi havia el grup dels no lineats, però en el moment actual jo no veig aquest esquema tan polaritzat. La Unió Europea també ha sortit fa una estona, va signar un acord de lliure comerç amb la Índia fa uns pocs dies, però la Índia segueix comerciant i segueix tenint bones relacions amb Rússia, quan de retruc Rússia s'ha convertit en un veí molt incòmode per la Unió Europea. Per tant, sí i no. Sí en el sentit d'una imprevisibilitat i d'una incertesa en l'escenari internacional, però no perquè no estem tan alineats, tan encapsulats en un bloc o en un altre. I això, la Unió Europea, plantar cara a Trump és una cosa complicada. M'havia descuidat de la segona pregunta. Militarment no, ho hem vist. Diplomàticament, si la Unió Europea és capaç d'acumular aquestes 27 veus nacionals, poder sí, però és molt difícil que els 27 estats membres es posin d'acord. Molt difícil anar en bloc. Cada vegada ho estem aconseguint més, però cantin en cor i no en una cacofonia. Ara bé, a nivell comercial i a nivell econòmic sí que es pot plantar cara o sí que es pot reaccionar a aquesta estratègia convulsa que està plantejant el president Trump. A finals de l'any 23, està apareixent en medis, però es va aprovar a finals de l'any 23, la Unió Europea es va dotar a si mateixa del que s'anomena l'instrument anticoerció, que és la possibilitat de desplegar una sèrie d'instruments, de mecanismes econòmics i comercials per desincentivar un tercer estat que estigui coercionant a la Unió Europea. Jo crec que mai, l'any 23, no es plantejaven el desplegament d'aquests instruments pensant en el soci transatlàntic, però hi ha moltes veus a Brussel·les i arreu que estan començant a abocar la possibilitat de desplegar aquests instruments. Se n'hi diu el bazooka, a mi no m'agrada la metàfora, però la potència de les conseqüències econòmiques que pot tenir el desplegament d'aquest instrument anticoerció ens fa pensar en un bazooka, sí. I per si no n'hi hagués prou, un altre dels fronts oberts dins de la Unió Europea d'aquests principis d'any és l'acord de lliure comerç amb el Mercosur, una cosa que quan ja semblava finalment, després de 25 anys, que ja ho teníem a tocar i que la cosa estava arribant a bon port, ens hem quedat una mica sí però no. A què es deu que el Parlament hagi decidit portar el text, l'acord, al Tribunal de Justícia de la UE? Per què ho fan i quines implicacions té portar això? Aviam, vagi per endavant que és una situació absolutament normal. El Parlament té la potestat de portar el text d'un acord d'aquestes característiques a portar, demanar-li al Tribunal de Justícia de la Unió Europea sobre la coherència entre el contingut del text i l'ordenament jurídic europeu, de la Unió Europea. Per tant, forma part dels mecanismes jurídics previstos en el reglament del Parlament Europeu. Per què s'activa aquesta possibilitat? Bé, perquè no tothom a la Unió Europea està d'acord amb la conclusió d'aquest acord de lliure comerç. En el Parlament Europeu
en aquesta actual legislatura és la més diversa en termes de grups parlamentaris, i uns quants grups parlamentaris han decidit posposar la ratificació d'aquest tractat i guanyar temps fent que el Tribunal de Justícia de la Unió s'hagi de pronunciar sobre la legalitat, la coherència d'aquest text, i guanyar temps vol dir que probablement això estigui 18 mesos, 20 mesos, 24 mesos pendent de l'informe del tribunal. Mentrestant, l'acord, Ursula von der Leyen, la Comissió Europea, han dit que l'acord entrarà en funcionament provisionalment, sempre i quan els socis Mercosur el signin, el ratifiquin. I això també penso que dona espai al sistema polític de la Unió perquè totes aquestes veus que s'han mostrat en contra de les conseqüències o les eventuals conseqüències del tractat puguin acabar trobant un nou encaix. Hi ha la possibilitat de reformular el text, incorporar-hi les peticions, els matisos d'aquesta... Probablement no. El que hi ha temps és de veure com s'encaixen aquestes veus en la implementació concreta del tractat, no en la lletra gran, sinó en la lletra petita. Haurem d'esperar. De fet, Joan Ribas, que és també cap d'estudis, professor de la casa, escrivia a STUPF News un article sobre el tractat, i una de les coses que ell mencionava sobretot és ja no les implicacions econòmiques que pugui tenir l'acord, sinó la imatge una mica que projecta la Unió Europea de cara al món, i entenc que també en funció de com es resolgui això donarà una impressió o una altra... Sí, per descomptat, en aquests temps incertos, convulsos, caòtics, també ho dèiem abans, no? Aquesta narrativa de la Unió Europea en què es pot creure en les regles, que s'ha de creure en les regles, en els espais, en els fòrums multilaterals, la Unió Europea s'hi juga molt. Credibilitat respecte a aquests socis sud-americans, del con sud-americà, que també estan rebent d'altres pressions. No tot és... Penso que forma part del procediment democràtic de les institucions europees, que són excessivament lents. Això hi puc estar d'acord, però també pulcres i eficients en la ratificació d'aquests acords internacionals que al final acaben afectant 700-800 milions de persones i tenint impacte a 2, 3 i 4 generacions vista. Per tant, 4 generacions vista poder exagerar, 2 o 3 generacions vista segur. Sí, si alguna cosa podem criticar a la Unió Europea és l'excessiva pulcritud, però a la vegada la torna és que és un actor, és un partner creïble, ferm en allò que decideix, i en aquests temps convulsos poder això també s'ha de posar en valor. Molt bé, doncs moltes gràcies a Joan Pere. Fins aquí arriba el capítol d'avui, un capítol on hem mirat de posar sobre la taula tot allò que està en joc en el complicat trencaclosques que és la geopolítica actual. La veritat és que no anem gaire bé si en ple 2026 hem de ressuscitar idees del segle XIX per justificar accions militars. Així doncs és normal que aquesta escalada de tensió no deixi dormir tranquils aquells a qui ja els costa de per si conciliar la son, però per mirar de treure'n alguna cosa positiva de tot plegat, potser no està del tot malament saber amb quina baralla es juga i quines són les cartes que tenim sobre la taula. També ho parlàvem al principi de l'episodi, el fòrum de Davos d'aquest mateix mes així ens ho demostra. Mark Carney, el primer ministre del Canadà, Macron i fins i tot von der Leyen han deixat entreveure que hi ha alternatives a les maneres de fer de Trump i s'han mostrat ferms en el missatge que hi ha límits que no estan disposats a que ningú se'ls salti. Per últim, no volem marxar sense agrair a aquells que han vingut a seguir la gravació en directe. Esperem que hagueu gaudit tant d'aquesta classe de geopolítica accelerada com nosaltres i us donem les gràcies per haver-nos escoltat i ens trobem en el proper episodi.